Vull dir que jo ho crec. És que el fred d'aquí no és tan sec com el d'altres llocs i la humitat, no sé, per això... Tots estem un pèl refredats. La passió en què s'actua suposo que es transmet al públic. Jo he plorat 2 vegades com a mínim, d'emoció, no? Dèiem, i el moment el text està farcit de sentències que dius, ostres, no sé quina és més maca o quina agafar-me, no? Però n'hi ha una que diu el teu personatge, el Reguido, no? Que la natura està per sobre de l'art, no? Sembla que és. Sí. Jo penso que aquestes 3 hores que tots som aquí, l'art està per sobre de la natura. El que feu vosaltres, ho confesso, no tinc per què dir i trobo que esteu per sobre de la natura. I això que no hi ha cap llei de la natura que expliqui, en el fons, com som els homes. L'important és el to. He dit en algun lloc que en Lluís Pasqual diu l'important d'aquest text és agafar el to, el més difícil de pujar aquesta muntanya. Així? Sí. Trobar com entrar-hi, com anar fent un pas darrere l'altre. Necessita molta inspiració del moment, jo crec, perquè naturalment tots els directors d'escenes es preparen naturalment els seus pròxims muntatges, però aquí hem viscut un muntatge on el dia a dia era molt creatiu. Molt creatiu. Participàveu tots? O en Lluís ho té molt clar i cadascú de... I participàvem perquè eren els utensilis, érem les eines de què ella servia per expressar-se. Llavors, clar que notaves que s'acabava de produir una escena meravellosa i que l'acabava de crear en aquell instant, no sé com fer agenollar-se el Gloucester quan el rei està perdut. Aquelles llàgrimes del Gloucester, doncs, clar, són les llàgrimes del Jordi Bosch, que a mi em commouen profundament. A mi i a tothom. O no és una de les vegades que tu has plorat? Sí, sembla una bleda, però cony. A mi també em fa plorar, i jo us ho comentava amb en Xavier Mestre, l'ajut o el reforç vocal de la música, també, que ja els antics deien que la música entrava per l'estómac, i possiblement deu ser veritat per comptes de la vida, no? Perquè diríem que la Tempesta, que és aquesta escena tan preciosa, que té com 2 trams, el segon tram, és que clar, suposo que a part de la humitat que hi ha és això, però plorar davant de la bellesa, davant del fer, de la interpretació, no sé si voleu afegir les vostres impressions, Jordi. Que sé que a tu t'agrada. Teresa. Per edat. Per edat, doncs sí, em toca, realment em toca. A mi la Tempesta és precisament una de les escenes, les 3 escenes de la Tempesta són les que més m'agraden. O sigui, jo personalment disfruto moltíssim de text, del que estic sentint, de veure la Núria, del que està passant, i després de la bogeria, com va cada vegada evolucionant i com anem cadascú perdent també el punt de cordura que teníem, els que teníem. I a mi personalment trobo que la Tempesta és per mi una de les millors escenes, encara que m'agraden totes, però de les millors. Per què desapareix? Hi ha un que no surts més, no? No, però això un misteri. No ho sabem. No ha sigut el Lluís que ha dit prou, Teresa, ha sigut Shakespeare que no... Ha sigut Shakespeare que va desaparèixer. Hi ha, no sé, moltes explicacions, moltes coses, però en tot cas ell desapareix i realment el rei ja no necessita, o sigui que ja va cap a Dover, va retrobar la seva filla i tot això, ja no es necessita el bufó. I desapareix, però no hi ha cap explicació. En el text diem l'amor no en fem prou, no? Diríeu que, he llegit també, Núria, que dius, ben bé no parla de tot i no parla de res, el Rei Lear, no? És purament una mirada, és un mirall sobre la humanitat, potser. Sí, parla de tot. No sé si he dit no parla de res, em sembla que no ho he dit. Vull dir que, perdona, no hi ha un missatge directe. No hi ha la moraleja ni res de totes aquestes coses que tant floreixen a cada etapa, amb tots els nous autors,
naturalment sembla que s'està forçat a donar una mena de lliçó intel·lectual. També la pots extreure, però... Sí, però aquí no està fet amb aquesta intenció, cada escena, cada petita participació, són graons per anar agafant-te com els escaladors i anar pujant. Quan vaig començar a estudiar-la, sabent que la faria, aquestes petites escenes que aquests companys fan meravellosament, jo deia, però això com es fa? Perquè de sobte surt un actor, un cavaller, un soldat, un company del rei, no sé què, i de sobte té 4 o 6 versos extraordinaris i no torna a aparèixer mai més. Llavors, això, ell com ho solucionava a la seva companyia, que era una companyia, diguem-ne, mig pública, mig privada, tampoc devia de tenir tants diners, així és que tothom doblava. Aquí, com un privilegi extraordinari i únic, aquí no es dobla. Aquí, cada personatge. I jo crec que això que s'ha fet, jo crec també que s'ha fet una mica dient, si no ho fem nosaltres, qui ho podrà fer això? Una mica la idea del Lluís, no? Es doblen Ramon i en Juli. Es doblen el seu propi personatge, no? L'Edgar i el Tom i el Lluís. Quasi triplico i quasi... No ho sé, ja no estic molt segur. Què t'ha passat, el dit? Per cert, que... Sí, em vaig tallar el Selves, que és molt dolent, com ho puc comprovar. No content en lligar-se a les dues germanes, putejar-me viu, deixar sec el seu pare i tal, va decidir tallar-me un dit. Però no ho ha aconseguit. Quins fills, la veritat, quines filles i quins fills disparat, no? L'amor paterno-filial queda absolutament... Sí. Les diferents formes d'amor, no? Com ho vius tu, curiós? Ostres, jo tinc un viatge preciós i estrany i que en realitat, quan el racionalitzo és pitjor, vull dir que un cop, òbviament, amb la guia del Lluís i el treball fet als assajos i amb els companys, és millor saltar-hi com mig intuïtivament, perquè de sobte cau en una mena de malson aquest personatge i no sap per què, a més. Però bueno, i sí és cert que l'obra això ho deia en Lluís, no? El tema del desdoblament, els personatges juguen els bons i els dolents, no? El David menteix extraordinàriament bé, però és un gran actor, no? I de sobte es converteix en víctima d'una conxorxa que no existeix, i el Nyaka es converteix en un altre per necessitat, i llavors aprenen alguna cosa. És curiós com, representant ser allò que creuen que no són, comencen a descobrir coses importants sobre si mateixos. Jo, això que deia la Núria, que estava escoltant molt atentament, és veritat que va de tot i de res, l'obra. Però si ahir amb el Madaula ens fotíem un rotllo. Ahir, veient a la Núria, amb la Cordèlia, que quan deia mai més, vaig pensar, bueno, és mentida, però jo vaig pensar, avui he entès l'obra, avui, i és mentida, perquè no l'entenc. Però sí que igual és una obra que va del que és important i el que no. Potser. Això, alguna cosa així vaig pensar ahir. Els personatges molt casats amb coses